i 3. Ara? Sí. Ja, Manolo? Sí. Molt bé. Bona vesprada a tots, agraïda per la invitació que em fa la taula per la memòria d'Alcàsser, i la veritat és que és ja un poc com vindre a casa, per a mi sempre és un plaer estar ací. La exposició que avui anem a contar un poquet, anem a analitzar, ve a rendir tribut en virtut de la llei de memòria democràtica del govern d'Espanya en la seva modificació de l'any 2022, que posa un èmfasi especial en recuperar la memòria a l'exterior. Ho vam fer quan vam fer Mi Odissea, el diari d'Antonio Gutiérrez de la Desbandà, i ho farem avui en l'explicació d'aquesta exposició. El senyor del Gorro era, com sabeu, Amado Granell, nascut a Borriana, una persona excepcional des del primer moment, perquè ell ja va ser tinent en la Guerra Civil Espanyola, després es va exiliar a l'Estambul, al penúltim vaixell, però l'últim gran vaixell de l'exili al nord d'Àfrica. Allí se li perd el rastre un poquet, ell no va arribar a estar en camps de concentració, se li perd el rastre un poquet, fins que per fi, ella ho té molt clar, al costat de qui està, i s'uneix a l'exèrcit de les forces de la França Lliure de Gaulle, i a partir d'ahí es converteix en el màxim home de confiança de Leclerc. Comença la seva llarga batalla per tota l'Àfrica equatorial, que ara després ho contarem un poquet. Ell és ferit en la batalla de Túnez, que és l'última, la que aconsegueixen els aliats expulsar a les tropes italianes i nazis, al comandament del qual estava el mariscal Rommel, anomenat el Tigre del Desierto. Ahir Amado Granell és ferit per obús en el cap, es recupera, i d'ahir ja definitivament s'uneix a la 9, passen del nord d'Àfrica a Anglaterra i allí continuen entrenant-se fins que després del dia D, el D-Day, el 6 de juny, primer fan un primer desembarcament aliat i ells arriben, els de la 9, 2 mesos després, l'1 d'agost del 44. Comencen el caminet fins que arriben a París. Este és el del gorret. I sabeu que després Amado Granell, que sempre va demostrar ser una persona excepcional, després quan va acabar la Segona Guerra Mundial, sabeu que també va ser un home de confiança en les converses que n'hi havia a l'hora de la possibilitat de restaurar la monarquia en Espanya i tal. Ell també va ser una de les persones en les que es va delegar i parlava sobretot i intentava arribar a un acord amb els donjuanistes, els monàrquics, però donjuanistes, perquè els monàrquics estan també molt dividits, fins que, finalment es va matar en un accident de trànsit i està soterrat a Sueca. Jo crec que avui de lo que anem a parlar és de les persones de les que ens sentim molt orgullosos tots, perquè si així sempre estem parlant dels perdedors de la guerra, que mai es van sentir vençuts però van perdre la guerra, avui anem a parlar d'aquells que van concebir la Segona Guerra Mundial com una forma de seguir lluitant contra els mateixos enemics que havien lluitat així en Espanya, que era Hitler i Mussolini, no? Quan aquesta exposició es diu contra Hitler, la Huella Valenciana en la Segunda Guerra Mundial, però ben bé es podria dir de la guerra a la guerra, i ja està, de la guerra a la guerra. Els últims estudis, dels quals jo em faig ressò i intento fer una versió més senzilla i més divulgativa, diu que més de 65.000 espanyols, quasi tot homes, dones també de la resistència, però quasi tot homes, van participar en els exèrcits aliats de la Segona Guerra Mundial. Es calcula que en la Divisió Azul van hi haver al final uns 48.000,
Per tant, en tenim més participant en els exèrcits aliats que en la Divisió Azul. I va augmentant el número perquè encara no s'ha publicat en espanyol, però hi ha un militar britànic que acaba de publicar un llibre allà que es diu Los hombres de Churchill. En Espanya ja n'hi ha un llibre així de Daniel Arasa, no sé com el traduiran així perquè és un nom ja està. Los hombres de Churchill, on ell ha pogut identificar a 1.092 espanyols en l'exèrcit britànic. Però vos he de dir que van estar a l'exèrcit francès, sobretot a l'exèrcit britànic, a l'exèrcit nord-americà, parlant dels aliats. Jo crec que al final ens acostarem als 70.000 i van lluitar en Noruega, França, Itàlia, Camerún, Líbano, Síria, Gabon, Túnez, Dakar o l'antiga Unió Soviètica. No estan tots, perquè també es trobem en Creta, perquè també es trobem en el protectorat palestí britànic de Palestina, perquè Síria va ser una altra de les batalles importantíssimes. Però anem a començar un poc la història. Jo el que voldria deixar des del principi clar és que quan ells s'incorporen a les files dels exèrcits aliats, els espanyols ja porten 3 anys de guerra. O sigui, són persones experimentades. I al tindre ja aquesta experiència de 3 anys de guerra, ells ràpidament es converteixen en persones destacades. Dins dels batallons, de les companyies, els espanyols tenen fama de ser persones aguerrides, però també tenen fama de ser persones obstinades, orgulloses i que no complixen ordres excepte que ells comprenguen per què han de fer això. Jo crec que és molt propi del caràcter espanyol. I sobretot avui anem a parlar dels anarquistes, també un poc dels comunistes, però jo us diré per què. Perquè quan se'n van al nord de França, s'acaba la batalla de l'Ebre, creuen la frontera, en França es constitueix el SERE, el Servei d'Evacuació de Refugiats, del govern de Negrín. Quan passa això, allí estan tots brigadistes, jueus, anarquistes, comunistes. Si seguim els testimonis que a mi m'arriben, anarquistes i comunistes reben 2 consignes diferents de lo que han de fer a partir d'ara. El moviment anarcosindicalista dona l'ordre als seus de que tots els que puguen, inclús anant-se'n al nord d'Àfrica, s'incorporen a les files dels exèrcits aliats. Tenen clar que no queda res per a que comenci la Segona Guerra Mundial i ells tenen que formar part dels exèrcits aliats perquè per fi podran derrocar a Franco quan es derroque a Hitler i a Mussolini. Aquesta és la creença que van tindre durant tot aquest temps. Els comunistes, els del PC, van rebre una consigna diferent que aparentment van sentit oposat, però s'ho pensen bé, són complementàries, que és que no es mogueren del sud, especialment del sud de França. Perquè estava clar que anava a començar la Segona Guerra Mundial, estava clar que si els Estats Units entrava en guerra i anava a entrar, guanyarien per fi la guerra que no havien pogut guanyar ací. Per tant, havien d'estar molt proper d'Espanya per estar preparats per a entrar i derrocar el govern de Franco. Per tant, com que anem a parlar del periple que fan els espanyols, sapigueu que avui quasi tots són anarquistes, perquè els comunistes són els que es van quedar al sud de França i van fer una gran i intensa labor en la resistència, en el maquis. Ells es van concentrar ahir. La seva labor va ser eixa, que va ser molt important, però per raons polítiques aquesta diferenciació es va fer. Entonces, així teniu
5 panells. El primer és la portada i bueno, és que no vull allargar-me molt perquè si no podríem estar així 2 hores. Entonces, el primer panell, així veureu, de la guerra a la guerra, és a dir, com tot comença quan comença l'exili. Això és Argelès-sur-Mer, però podria ser qualsevol Gurs, Bram, podria ser qualsevol camp de concentració en el nord d'Àfrica. Hem de comptar també entre els 15 i els 20.000 que es van exiliar al nord d'Àfrica. Entonces, quan arriben així a l'exili, el govern francès i tota Europa té ja un ambient prebèl·lic. Saben que més pront o més tard Hitler atacarà, perquè el pacte aquell de Sudetes, no et preocupes, perquè el pacte aquell de Sudetes es va demostrar una farsa al final, i llavors el govern francès els dona diverses opcions. Una d'elles és incorporar-se a la Legió Estrangera Francesa com a combatents. Després podien anar-se'n també a les companyies de treballadors o a companyies auxiliars, però molts van veure a la Legió Estrangera una bona eixida. Els que s'incorporaven a la Legió Estrangera firmaven un contracte amb el govern francès per 5 anys. Els que estaven d'auxiliars firmaven mentre durara la guerra. És diferent. Perquè si la guerra durava 2 anys, ells en 2 anys ja quedaven alliberats, però els de la Legió firmaven per 5 anys. I, és una forma d'eixir dels camps i a més és una forma d'estar del bando ja dels aliats. A partir d'ahí, 5 mesos després comença la Segona Guerra Mundial i ja sabeu el que passa. Primer no passa res, la guerra de Gaulle, que es diu, una espècie de guerra de broma, perquè entre l'1 de setembre i fins que arriba el mes d'abril no passa absolutament res, però quan arriba el mes d'abril Hitler invadit per Finlàndia, arriba a Suècia. Estem parlant del cercle polar àrtic, estem parlant de temperatures de 20-30 graus baix zero. Hitler, per ell era molt important Suècia perquè Suècia tenia mineral de ferro. El mineral de ferro era aliment per a la indústria de la guerra i en Suècia hi ha unes mines que es diuen les mines de Kiruna que per Hitler eren un punt fonamental. Però com trau amb 4 metres de neu? L'única forma era atravessar els fiordos, atravessar Suècia, arribar a Noruega, i a Noruega, allà dalt, en el nord de Noruega, hi ha un port, que és el port de Narvik. És un port que era molt especial perquè era l'únic practicable tot l'any. No es quedava en ningú moment, per tant, el subministre de mineral de ferro era constant. Quan passa això, França i Anglaterra en aquests moments són els 2 únics aliats que n'hi ha. Doncs el que fan és enviar a la 13 semibrigada de la Legió Estrangera. Si seguim la pista de la 13 semibrigada de la Legió Estrangera, farem un recorregut per tota la Segona Guerra Mundial seguint els espanyols. Se'n van, entonces envien a una part de la 13 semibrigada de la Legió Estrangera a Narvik i allí fan la batalla de Narvik. Els espanyols, també n'hi havia francesos i britànics, els espanyols lluiten contra els nazis i els espanyols que eren més aguerrits, jo, disculpeu que em sento orgullosa, però és que l'experiència de 3 anys de guerra s'havia de notar, no? En companyia dels altres. I llavors, allí hi ha 3
espanyols, van morir més, però 3 espanyols van morir d'una forma molt heroica perquè van aconseguir reduir finalment i gràcies a ells es va guanyar aquesta batalla. Jo vaig a llegir-vos el que dia, sabeu que tots els generals i persones destacades de l'exèrcit després escrivien als seus diaris personals, no? Entonces, el cap de l'expedició de Narvik era el general Betuag, jefe de l'expedició francesa en Noruega, i ell en el seu diari va escriure el següent: la 13 semibrigada de la Legión extranjera estaba integrada en particular por unos 900 españoles morenos, alborotadores, difíciles de mandar, pero de una valentía extraordinaria. Això és el que ell va deixar allí. Per tant, en l'exposició, just on està Manolo, allí teniu un llistat dels espanyols que estan soterrats a Narvik, a Noruega. N'hi ha 21 que, segons els arxius que hem consultat, 21 estan en un puntet roget, 21 són nascuts en Espanya. N'hi ha més noms d'espanyols, però són els espanyols nascuts en França, fills de la immigració econòmica anterior. Per tant, però els que nosaltres hem pogut corroborar que són nascuts en Espanya i per tant de l'exili, en aquest llistat els teniu, són 21. El que va passar a Narvik, i així comença la pel·lícula, és que quan ja havien guanyat el port de Narvik, ells ja tenien claríssim que es podien quedar allí tota la guerra vigilant que els nazis no tornaren a apoderar-se del port de Narvik, però de sobte els van dir que s'havien de retirar, que havien de tornar al continent ràpidament. Ells no ho entenien, però la raó era molt clara, que és que ja estàvem a 10 de maig i Hitler ja havia invadit França, Bèlgica, ja havia entrat en el continent. Com bé sabreu, encara que això és algo que als francesos els costa de digerir, Hitler i l'exèrcit nazi va entrar en França i França es va rendir sense lluitar. França es va rendir sense lluitar. Això és un fet, això no és una valoració, això és un fet. Els francesos no van lluitar. I després, poc temps després, un mes després, s'estableix el règim de Vichy, títere del govern nazi, i on queden els espanyols, tant d'allà, de la legió d'allà, com de l'exili del nord d'Àfrica. Doncs els espanyols queden on els ha tocat. És que n'hi ha molts espanyols que queden, de sobte es veuen al servici de la França de Vichy, per tant estan lluitant a favor de Hitler. Aquest és un problema molt gros. Es van produir moltíssimes desercions, moltíssimes, perquè és veritat que van haver 2 batalles que són claus, que són Bir Hakeim i Síria, on els espanyols es trobem enfrontar-se ells entre ells mateixa, perquè uns estaven en la banda de la França lliure de Gaulle i altres s'havien quedat en la França de Vichy. Clar, en una guerra mundial es pot esperar qualsevol cosa, doncs això també va passar, no? A continuació comença ja la lluita per la França colonial. L'escenari de guerra es trasllada a tota la meitat nord d'Àfrica i al Orient Mitjà també, Síria, sobretot Síria, perquè sabeu que estem en l'època de les colònies, sabeu que França és una gran metròpoli amb moltíssimes colònies, però sabeu que està la Líbia italiana
i n'hi ha altres interessos. Mussolini ja havia demostrat també un gran interès per Etiòpia, que en aquell moment es deia Abissínia, i ahir comencen a produir-se una sèrie de batalles que recorre tots aquests països que vos he dit, i no vaig a tornar-los a repetir un per un perquè es podria fer molt pesat. Comencen perquè molts països africans han acceptat el règim de Vichy, però al mateix temps De Gaulle ja està intentant formar, ja està formant-lo, perquè al principi era molt xicotet, l'exèrcit de la França lliure. Entonces, ahí entra el general Leclerc. Leclerc fa una grandíssima labor, comença en el Txad, i fa una grandíssima labor diplomàtica, i quan no pot ser diplomàtica fa una grandíssima labor per la força. I llavors va avançant Gabon, Eritrea i Síria. Tots aquests són els països que van avançant. En Síria es produeix esta batalla entre espanyols, i després en la campanya nord-africana n'hi ha una batalla que és molt important, que es diu Bir Hakeim. Va ser tan important aquesta batalla contra els nazis i contra Rommel que un grup dels maquis de la resistència en el sud de França es diuen el grup Bir Hakeim, d'orgullosos que estaven d'ells. En Bir Hakeim, entre molts altres, va lluitar una persona excepcional que li diuen Enrique Marco Nadal. Enrique Marco Nadal va néixer en València, va morir en Torrent. És un home també excepcional. No tots eren excepcionals, n'hi havia gent normal que va saber estar a l'altura de les circumstàncies històriques que li va tocar viure i va donar el millor de si, però n'hi ha persones que són excepcionals. Enrique Marco Nadal és un home excepcional, i jo crec que així la CNT, que quasi no existeix i no té capacitat ni organització ni recursos per fer una recuperació de la memòria dels seus. I és una llàstima perquè Enrique Marco Nadal és un portent d'home, no? Entonces, diu el general de Baudelaire en Republicanos Españoles en la Segunda Guerra Mundial de Eduardo Pons Prades, el primer historiador memorialista que va estar també en tots els llocs, és nascut casualment a Barcelona, però és fill de pare d'Alboraya i mare d'Almàssera. Per tant, jo l'he contat, ho sent molt. És que després va intentar vindre a assassinar a Franco i com que el van pillar es va amagar a Alboraya. Jo el considero valencià, no? Entonces, ell diu que el general Baudelaire dia això, en la campaña de Bir Hakeim. Parece que los estoy oyendo, como en Madrid, compañeros, a por ellos, como en Madrid. Las botellas de gasolina saltaban por todos lados. Aquello fue una especie de fuegos artificiales totalmente desconocido para nosotros. Si bien es cierto que los legionarios lo habían practicado ya en Noruega, aunque en menor escala. En adelante aquello se llamaría el recital español de Bir Hakeim. Eren famosos. Mentrestant, estem... Sí, la campanya... Em deixa coses, segur, però després haurà de pegar una volteta i després això ja passa... Sabeu que en el 42 es produeix el desembarcament aliat en el nord d'Àfrica, aliats americans i anglesos. La situació és terriblement complexa perquè s'ha de fer un desembarcament aliat per aconseguir recolzar a tots aquests que estan ahí en el nord d'Àfrica i volen sumar-se a la França lliure, però no podem fer-ho
perquè n'hi ha molta gent que és partidària de Petain, però és que a més esta vesprada estava llegint una altra qüestió, i és que els nazis van fer tantes promeses de descolonització als àrabs, que els àrabs es van convertir, molts d'ells, en còmplices i ajudants de Hitler, que eren antisemites, però es van confluir aquestes dues idees. El desembarcament aliat va ser el 8 de novembre del 42 i va ser molt difícil, molt complicat, perquè havien de procurar que Franco no intervinguera, perquè l'estret de Gibraltar era fonamental. Havien d'aconseguir que Franco mantinguera la no beligerancia, que és on estava, es mantinguera ahí. Finalment, al produir el desembarcament, van hi haver molts morts de francesos de Vichy i magribís atacant a les forces aliades. Aquestes coses també van passar. Va ser un desembarcament prou sanguinari, la veritat. I, bueno, en el 53 acaba la campanya d'Àfrica per fi. En el 53 finalment els aliats aconsegueixen expulsar a Rommel, que era el gran fracàs del mariscal Rommel és Tunísia. I en Tunísia, entre altres, a part d'Enrique Marco Nadal, que està en totes les batalles hagudes i per haver, també està en Síria, també està en Irakell, teniu després ahir totes les vides de tots. Així vull destacar una altra persona que és entranyable i és Germán Arrué Calvo de Benaguasil. Germán Arrué també està en el nord d'Àfrica i, acaba en la batalla de Túnez i ell li dona un testimoni molt bonic a Evelyn Mesquida, en la 9, i ell també era anarquista i la seva forma d'expressar-se, de contar la seva història és des del punt de vista anarquista, perquè diu, per exemple, no, si a mi me ofrecieron ser jefe, pero es que yo no quiero ser jefe, porque mis compañeros saben perfectamente lo que tienen que hacer. Yo no soy nadie, ¿no? Entonces, si cada uno cumple con... Nosotros no necesitamos jefes. Esa es una forma de pensar horizontal, no jeràrquica, que és molt pròpia d'aquesta mentalitat anarcosindicalista. Sabeu que al PC sempre he sigut absolutament d'estructura vertical i de complir ordres, persones més dogmàtiques, persones més obedients també, persones més organitzades i segurament per això a dia d'avui uns existeixen i altres pràcticament estan desapareguts. Jo crec que històricament tot té la seva raó. Així, on hem d'anar sí o sí a la resistència. La resistència, les grans batalles de la resistència, que són els espanyols, els que ensenyen als francesos a fer la resistència, a la clandestinitat, a la falsificació de documents, al transport d'armament, a amagar gent en casa, totes aquestes coses són els espanyols els que ja estan entrenats. Així tinc que dir una cosa que jo crec que s'ha de saber. Se'n recordeu que en agost del 39 Hitler i Rússia van firmar un pacte aparentment de no agressió, però en realitat no és un pacte només de no agressió, és un pacte de no agressió, és un pacte de repartiment de territoris, de colònia, i tenia unes clàusules secretes que els comprometia a mantenir relacions comercials en el futur. Per tant, com es viu el pacto de Ribbentrop-Molotov en el sud de França, que es queden tots absolutament bocabadats, els comunistes, els comunistes, perquè Hitler era històricament l'enemic, però ara acabem de firmar-ho. Com es va viure allà? Jo vaig preguntar i
m'he procurat informar i vaig parlar també a Evelyn Mesquida i a altres persones. I al principi em van dir, no, los comunistas, los comunistas, hasta el desembarco del aliado del norte de África, estuvieron de vacaciones, no hicieron nada. I no, va ser pitjor encara. Els comunistes animaven als francesos a que sí, a que col·laboraren amb Hitler, que Hitler al cap de la fi no era tan mal. Això és una altra pàgina negra en la història. És que totes les grans organitzacions en algun moment tenen una pàgina negra en la seva història, no? Els francesos tenen la seva, cuidao. Tot el món, partits i sindicats, tots tenen en algun moment algo que és un error polític en aquest moment, però que es veu a posteriori, no? I a posteriori es veu una aberració, com ho podem veure avui. Però jo vos emplaço que no fem presentisme històric ni jutgem tranquil·lament des d'una taula i un micro i tal, intentem posar-nos allà, no? Entonces, a lo millor es comprendria més si haguérem estat allà, no? Les tres grans batalles són Vercors, Villiers i la tercera, de memòria no me la sé, però jo volia llegir-vos, teniu unes poesies per ahir molt boniques dedicades a estos herois. Jo vaig a llegir-vos només Resistir es vencer. Molt bé. La batalla de Glières. Glières són l'Alta Savoia francesa, però passa el Tour de França. Hi ha un gran monolit que, si no saps què és això, està dedicat als maquis i a la batalla de Glières, que va ser fonamental, perquè de lo que es tractava, i per ordres de Churchill, de lo que es tractava és de que els maquis i la resistència, que al final eren el mateix, feren atacs per cridar l'atenció dels nazis, de l'exèrcit nazi, perquè ells estaven preparant la seva entrada ja per Normandia, el 6 de juny del 44. Per tant, estos s'encarregaven i van fer batalles molt grans amb Vercors, que està també a la zona dels Alps. Se'ls va ocorrir posar una bandera i declarar la República Independiente de Vercors. Se'ls van tirar damunt francesos de Petain més els nazis, però gràcies a aquests xocotets altercats van poder desviar l'atenció i van poder fer. Entonces, ahir també n'hi ha moltes persones, no tenim ni idea de quants espanyols pel món n'hi ha soterrats, que ni ho sabrem ni res, no? Però vaig a llegir-vos només una estrofa que va escriure José Ángel Valente en 1960, poema en homenaje a los maquis españoles de Glières. No reivindicaron más que privilegio que el de morir, para que el aire fuera más libre en las alturas y los hombres más libres. Ahora yacen con su nombre o anónimos al pie de Glières y ante la roca para que presenció su sacrificio. És més llarga la poesia la tenim per ahir, però n'hi ha... No vull oblidar-me del front rus. El front rus també és una situació terriblement complexa, perquè allí estan els xiquets de la guerra, per un costat els xiquets de la guerra, per un altre costat els que s'han exiliat a la URSS. Per un altre costat trobem aviadors, perquè molts aviadors espanyols, el pare de Laura Gassó, per exemple, Gasly, són persones que van anar a formar-se allà com a aviadors. Quan es pilla allà la Segona Guerra Mundial, es queden ja allà. Però és que, a més, van primer una tanda de 18.000 espanyols en la Divisió Azul, després uns altres tants i després la... com es diu? Els aviadors, com es diu? La legió? És igual. L'esquadrilla azul, crec que es diu, l'esquadrilla azul.
Per tant, ahir també tenim, entre el sitio de Leningrado i Stalingrado, ahir també tenim batalles on estan lluitant espanyols contra espanyols. Ahir també tenim la mestra Alejandra Soler, que va aconseguir amb el seu home Azati traure a 70 xiquets d'una escola i creuar el riu Volga i amagar-los i salvar-los, i sobretot ahir a la URSS fent actes de sabotatge, sobretot, trobem els de Buñol. Buñol, que es diu la pequeña Rússia, o la pequeña Moscú, jo crec que es diu la pequeña Rússia, els de Buñol. Els de Buñol estan... Els de Buñol eren un crac. Només teniu que anar al cementeri de Buñol. La pequeña Rusia es Osoro. Sí, bueno, nos lleves el títol que ens ho tenim a la gala, Vale. Això és Narvik, Noruega. És que, com ja anem al desenllaç, us passe Narvik, Noruega, ja si teniu el llistat. La batalla de França, quan tornen de Narvik, uns quants es queden a la bolsa de Dunkerque i quan aconsegueixen ser evacuats, uns quants espanyols, a partir d'ahir també assumen l'exèrcit britànic. És una cosa molt curiosa la gent de l'exèrcit britànic, perquè quins espanyols acaben a l'exèrcit britànic? Doncs a l'exèrcit britànic acaben, jo dividiria en dos grups. Els primers són els que després de vindre de Narvik, entren en França, a Sevilla hi ha la invasió, la guerra relàmpag o Dunkerque, i són evacuats i quan arriben allà assumen l'exèrcit britànic. Que l'exèrcit britànic no vol, perquè en realitat estan desertant de l'exèrcit francès, però com els de França s'han unit a Vichy, no volen estar els francesos, de forma que al final arriben a una espècie d'entente cordiale i formen la Spanish Company No. 1, integrada exclusivament per 207 espanyols. Em falta actualitzar, quan es publiqui en Espanya el llibre de Scullion, li diuen, perquè ell ha aconseguit entrar als arxius militars i en altres unitats de l'exèrcit ha pogut veure que ell n'ha localitzat 1.092 espanyols. Ja sabeu que la història mai, l'última pàgina mai està escrita. A mesura que van obrint-se arxius, a mesura que anem sabent, necessitem. Mireu, això són el periple, Gabon, Eritrea i Síria. Així teniu, i vaig acabant, i anem ja al desembarco aliado. Anem a veure, desembarco espanyol, el desembarco aliado era el principi del fi de la Segona Guerra Mundial. Espanyols en el desembarcament aliat n'hi ha més poquets perquè vindran com a auxiliars els de l'Spanish Company No. 1 2 dies després. Però ells venen amb carregaments d'armes, aliments, municions, ells venen amb... Però trobem dos que són magnífics. Manuel Otero va ser un soldat que va lluitar en la guerra d'Espanya, va aconseguir fugir als Estats Units i en els Estats Units una de les formes més ràpides d'aconseguir la nacionalitat era allistant a l'exèrcit. Llavors el xic va anar i es va allistar a l'exèrcit i només s'allista a l'exèrcit l'envien en el desembarcament de Normandia i arriba a la playa d'Omaha i xafa una mina i es mor. John Signes Ortiz, esperen recordar-me, John Signes Ortiz és el que veieu a la correcta. John Signes Ortiz és fill, nascut ja als Estats Units, és fill de mare de Gata de Gorgos i pare d'Oliva. I arriba la Segona Guerra Mundial i ell sent que té que... Aquesta és la foto que es va fer just antes de vindre-se'n en el D-Day. I després ens vam preguntar, això ho faré rapidet, ens vam preguntar
els que estaven fent aquesta exposició. I com es va viure el desembarcament de Normandia en Espanya? I altres movem anar a l'hemeroteca a Itàlia, a l'hemeroteca us trobem això, portades del 7 de juny del 44 en Espanya. En tots ha repetit la paraula invasió. És a dir, Europa està siendo invadida. Això ho tinc en compte. I resistir és vencer és la resistència. Després veureu uns QRs. Veureu uns QRs ahí que us remetran a vídeos que ara no podem posar així, no patiu, que ja estem acabant, que ara no podem posar així, però els podeu fer una foto, després encara s'escanejar, mirar... Mira, vaig a passar ja. Entonces, ara ja anem al final de la guerra, i al final de la guerra és la 9, evidentment. La 9 naix en el 43 i acaba en el 45, 2 anys i prou de vida té. 181 dels membres de la 9 al llarg de la seva història eren espanyols, 181, que recluten especialment en el nord d'Àfrica, ja ho he contat, després se'n van allà. I aquesta exposició jo estic contenta perquè a partir dels estudis i les investigacions de Diego Gaspar Celaya, que és professor a la Universitat de Saragossa, i vam anar a Saragossa a entrevistar-los, teniu en el QR també, hem pogut localitzar els 22 valencians de la 9. Entonces, Manolo, dones un minut i llisques noms en el seu honor. 2 minuts. Vale. Si és per la 9, sí, Vale. Pues, de Castelló, Amado Granell Mesado, Juan Benito Vallés, alias Vicente Alsina, José Herrero Marí y Nicolás Gómez. Amado de Burriana, Juan Benito de Vinaròs, José Herrero de Benicàssim i Nicolás Gómez de Castelló. València, Germán Arrué Calvo de Benaguasil, Ricardo Bellver de Xàtiva, Manuel Bullosa de València, José Enguídanos de València, Armando Moreno de València, Julián Perea de l'Osa de l'Obispo i Joaquín Serra d'Algemesí. I d'Alacant són un poquet més abundants. José Botella de Callosa, no sabem quina Callosa, però en la fitxa només diu Callosa. Florentino Fernández de Elda, Pedro Ferrer d'Alacant, Manuel Gomis d'Alacant, José Salvador Isidro Hurtado de Monóver, Francisco Lechado de Alicante, Óscar Macía d'Alacant, Antonio Medina de Elx, Agustín Pérez d'Alacant, Albert Rico d'Elx i Vicente Sánchez de Callosa d'en Sarrià. Sabeu que els francesos només gasten el primer nom, en la qual cosa és prou difícil identificar-los perquè ens falta en molts casos el segon cognom. Bueno, ja sabeu, la 9 arriba el 24 per la nit a París, els deixen alliberen París, el 25 són les detencions, teniu ahí fotos de les detencions dels nazis, i el dia 26, fan la gran desfilada, i és quan Dron li diu a Amado Granell que en honor a tota la seva labor que encapçale. Entonces, veureu una foto, que no me la puc ensenyar perquè no va, però veureu una foto que és Amado Granell encapçalant en un Tatra, no sé com es diu el cotxe ese, és un Tatra, és un cotxe blindat que va requisar els alemanys, ells, en la primera batalla només van desembarcar a Normandia. Entonces el que vam fer va ser pintar-li la creueta doble de les forces de la França Lliure i en aquest Tatra, no me'n recordo com es diu, un cotxe blindat, en aquest va desfilar també com a signe de poderío, de que havia guanyat. A la 9 els vam deixar 2 setmanes a les afores de París, al Bois de Boulogne, perquè descansaren. Bueno, van descansar i els vam dir si volien seguir endavant, perquè n'hi havia que arribar al nivel de l'Àquila de Hitler, n'hi havia que acabar amb Hitler.
i van arribar al nido de l'àguila de Hitler. Aquesta foto la mente molt, però ara ho ensenyaré. Van arribar al nido de l'àguila de Hitler. Quan van arribar al nido de l'àguila de Hitler, està la foto ahí. Sabeu què van fer? Van assaltar les neveres del xalet de Hitler. Jo també ho ubicava. Bueno, el xampany, seria xampany, clar. Ja tenia una foto que estan tots brindant. Perquè ells van arribar, si no recordo mal, el 5 de maig, quan Hitler ja s'havia suïcidat el 30 d'abril. Per tant, realment arribaven, i va ser molt simbòlic, perquè ja estava, no? I en seguida ja russos van arribar a Berlín i s'acaba la Segona Guerra Mundial en Europa. La lliçó d'esta exposició, ja no s'acaba, és que ells van estar sempre lluitant al costat dels aliats, perquè els aliats sempre els van prometre que després tornarien a Espanya més. Sempre, sempre. Inclús en Anglaterra, el seu jefe era un antic brigadista internacional i els va dir, està tot ahí. I nosaltres ho hem fet per vosaltres, ara vos toca a vosaltres lluitar per nosaltres. I ells es van sumar confiats. Quan van arribar al nido de l'àguila i la guerra s'havia acabat, de Gaulle, per donar-los les gràcies a tota la gent que havia participat, va començar a fer camí cap al nido de l'àguila i aproximadament a l'altura d'Estrasburg ells tornaven, es anaven i de Gaulle es van trobar a mitjà camí, els va donar les gràcies, que recordarien sempre, que havien fet una gran labor i que gràcies per tot, la guerra havia acabat. Però els espanyols li van dir, no, és que falta Espanya, és que m'ho heu dit, i de Gaulle va dir, lo siento, la guerra acaba. Entonces, és molt trist, Ángel Viñas, el gran historiador, quan es va fer la celebració este mes d'agost, que va eixir a totes les teles, llegien els espanyols, el senyor Luque, Ángel Viñas, dia que poco se pensaban ellos cuando estaban liberando París, que ya los habían engañado, que ya los habían vendido, porque Franco iba a quedarse. I Franco iba a quedar-se perquè en aquell moment va començar una persecució brutal contra els comunistes, perquè Franco era una espècie de mur de contenció del comunisme i perquè Gran Bretanya sobretot eren molt pràctics. Ells el que volien era conservar l'estret de Gibraltar i això ho havien aconseguit. Així és que crec que no tinc res més que dir-vos així de sentar. Si voleu fer una volteta, jo espero que vos hagi agradat. Algú va dir, la història dels espanyols és la història més trista que m'has contada. Doncs a voltes tinc aquesta sensació, no? Que ahir es van enganyar, però es mereixen el nostre reconeixement. Acabem l'expo en esta... Clar, és que l'any que es commemora el 80 aniversari del final de la Segona Guerra Mundial, l'any que ve. A més del 50 aniversari de la mort de Franco es commemora el 50. Clar, com a l'Espanya franquista mai se mos va contar res de totes aquestes històries, perquè ni aquestes ni altres, clar, Espanya tampoc va participar oficialment en la Segona Guerra Mundial, i quan no va participar, ningú sap ni s'entera d'aquestes coses, només que 4 professors als que val la pena seguir i estudiar, no? I entonces, mireu, el del braç a Xina és, no recordo el nom del senyor Luga, però ell li diuen Pablo Moraga, és d'Albacete. Mireu quina sonrisa té, quina alegria té perquè entra a liberar París. Quan ja porta 3 anys de guerra civil, més 5 de Segona Guerra Mundial, i mireu amb quina alegria entren, perquè pensen que ja, per fi, ara sí podran vindre el cafè. I no res, ja hem acabat amb 2 frases, però jo vos vaig a llegir la de Raymond Ron.
Raymond Dron és Raymond Dron és el segon de Leclerc i Amado Granell és la persona de confiança de Dron. Eso no duda. Diu, se habían enrolado con nosotros, habían abrazado nuestra causa espontánea y voluntariamente porque era la causa de la libertad. Bastantes de ellos cayeron. Bastantes de ellos cayeron. Las tumbas de sus muertos jalonan la ruta gloriosa y dolorosa que siguieron desde Normandía a Berchtesgaden, el nido del águila. Y los supervivientes tuvieron el orgullo y la satisfacción de terminar la guerra en el santuario del nazismo. De 181 només van sobreviure 16. Bueno, hasta así. Moltes gràcies, Rosa, moltes gràcies. Ara anem a inaugurar l'exposició. Hi ha molta lletra ahí, està actualitzada, és oficial, l'exposició és de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i és un milagre que estigui així. Aquí no creemos milagros porque no lo hacen. Así que Bueno, vos he de dir que Manolo l'ha rescatat de Torrent perquè és que s'havia quedat en Torrent l'exposició. la he confiscado. La foto de Amado Granell serà ahí, ¿no? El coche Isabel. Sí, senyor. Ara que funciona, i ara diré exactament. Jo, mentrestant, vull recalcar el tema de que en París entren hora 150 espanyols i algun més i tal, però arriben a Bergheden, arriben 16 útils. No havien mort tots els altres, però que és que... I bueno, una pregunta és, bueno, quina força tenia aquesta gent que pràcticament cada 2 dies un soldat quedava o bé inutilitzat o mort. O sigui que si dividisses el 350 en 365 dies que estaven ahí de lluita, en fi, això vol dir un enorme interès, una passió per arribar, i que és el que estava comentant Rosa, que era al final tornar a Espanya i acabar en la dictadura. Ara t'ensenyaré Sí, bueno, a tota la zona d'Estrasburg, ahir també es van produir batalles molt importants i ahir molts espanyols van morir. Ningú ha fet la ruta per a saber on estan els espanyols. És que en trobem en tots els llocs, en tota la zona de Dunkerque, allí n'hi ha molts espanyols sufragats. En Tunísia hi ha una ciutat que es diu Kasserine, que allí n'hi ha un cementeri també d'espanyols, els marins de la República que van eixir i van acabar a Bizerta, Tunísia, després la meitat van tornar, però l'altra meitat van anar a parar als camps de concentració de Tunísia. I els que es van quedar allí, es van morir allí, també n'hi ha un cementeri espanyol. Jo he estat a Algèria, allí també n'hi ha cementeris espanyols. Evelyn Mesquida em va dir que tots els anys ella va amb francesos a Tunísia per a celebrar aquesta derrota definitiva del franquisme. I que com ella va amb francesos li diuen, ¿y tú, una española, qué haces aquí en Túnez? Y ella diu, no, es que los españoles també estuvieron aquí. Entonces, ella també reivindica molt. En fi, la veritat és que és tremenda. En la línia Maginot n'hi ha molta gent soterrada. Tot el que és el mur atlàntic també. Veus? Vegeu Amado Granell així? Tatra 57K. Requisat als alemanys de Normandia. Entonces, esta creueta, sempre que vegeu esta doble creu, que té un nom, esta és la de les forces de la França Lliure de Gaulle. De Lorena. La creu de Lorena, sí senyor, gràcies. Se m'havia oblidat. Manolo... Inauguramos la exposición. ¿Cómo vas a explicar?